Bona tarda, us donem la benvinguda al vostre programa Connectat amb la Vida, programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Avui diumenge, 10 de març de 2024, som amb vosaltres el control Giuseppe Borsà, coordinació i realització Enric Molina, col·laboradors l'Eva i l'Àlex de la botiga Serendípia i presentant el programa, com sempre, la vostra veu amiga Aurora Treserres. Com sempre diem, gaudiu amb el programa i la seva excel·lent música i no xerro més i comencem. Moda, tendències i estil. Com cada 15 dies tenim aquí la Eva i l'Àlex de la botiga Serendípia, que segur, segur que, com sempre, ens donaran sorpresa amb un tema que va de... Ah, això ho hi sabré jo. Bueno, bona tarda i feliç diumenge. Gràcies una altra vegada més a l'equip per convidar-nos una edició més per compartir aquesta estona de ràdio amb la seva audiència. Ràdio i moda, quina millor combinació, no? No us sembla? Avui us parlarem d'una cosa que ens acompanya dia rere dia des de temps immemorials. Des de la prehistòria fins avui, amb què ens tapem, cobrim o vestim, ha variat molt. Des de les pells fins als nous gèneres textils, el món de la confecció ha sofert molts canvis. En l'actualitat existeixen tants tipus de teixits que hem de fer una petita selecció que desenvoluparem a continuació. A moda de breu introducció us diré que aquest món depèn en gran manera de la matèria primera empleada. Existeixen una gran varietat de tipus de teles i teixits que, segons les seves característiques i avantatges, s'utilitzen per a confeccionar un tipus de peces o unes altres. Per lo qual, si voleu saber una miqueta com va el tema aquest dels diferents tipus de teixits, us explicarem, hem fet una petita selecció, que ja sabem que hi ha tantes i cada dia, bueno, cada dia no, però cada setmana o cada mes surten noves, desenvoluparem una miqueta aquelles que són més conegudes, no? Hi ha moltes, arribarem fins on tinguem temps, i si no, pues, ho deixarem per un altre programa. Endavant, Eva, amb quina comencem? Hi ha tela aquí, eh? Hi ha molta tela. Hi ha molta tela. Doncs començaria pel cotó. Cotó. Qui no porta cotó a la seva vida o qui no té una prenda de cotó, una tela de cotó en qualsevol cas, al seu armari, a la seva casa, impossible. Tothom coneixeu el seu tacte agradable, manejable. Infinitat de vegades us heu comprat coses de cotó o que portin a la tela part de cotó. S'obté d'una tela natural, d'un teixit natural, perdoneu, perquè hi ha d'origen, com ha explicat l'Àlex, sintètic, doncs aquest és natural. A mi m'encanta. I sempre diuen quan tens alguna malaltia a la pell o el que sigui, quasi, bueno, cotó. No m'enrotllo, és del Gossypium, és un arbre que es diu Gossypium, vale? Jo ara m'acabo d'enterar. I sí, perquè no ho havia sentit mai, això. I pues es confeccionen què? Des de bluses, jaquetes, pantalons... És que estic mirant perquè no m'ho vull deixar cap, eh? Roba de la llar, també, que nosaltres no venim parlar de roba de la llar, però que sapigueu que és molt assidu aquesta tela. I inconvenient, l'únic, és que s'arruga molt. Quan em diuen, és de cotó, Eva? Dic, sí, has de planxar. I et dic una cosa, a mi ara com m'he tornat una mica hippie, naturalista, jo què sé, mira, no planxo i queda bé, aquesta rugueta m'agrada. Fantàstic. Els bandeixos, doncs si tu parles d'un gènere que s'arruga molt, el que et diré jo ara et deixarà... A veure, ja és no puc més. És l'arrugat per antonomàcia. Si us agraden els teixits frescos i lleugets, capaços de portar llibertat, la naturalitat és el principal tret d'aquest teixit natural amb gran transpirabilitat i durabilitat. S'arruga molt, però fins i tot els seus plecs l'afavoreixen. És el lli. El lli s'utilitza molt per confeccionar bruses, jaquetes, pantalons i sobretot... I respira l'estiu ja. Primavera i estiu, ho anava a dir. I també, com no, encara que no sigui el nostre ram, roba de la llar. Quin tens bé, tu? Jo tinc la pana. Ui, la pana. Clar, jo vaig pel tema cotó. Fibres naturals, d'aquestes fibres naturals també surt la pana. La pana d'origen francès, superestilós. Gramatge i canutillo, perquè m'entengueu, canutillo més gros, més prim,
La pana anxa. La pana anxa. I mira, sempre me'n recordo del meu pare que m'explicava que els, com es diu ja, els barrenderos, ostres, no em surt la paraula. Els escombriallars. Els escombriallars, molt bé. Portaven aquest tipus de tela. Per què? Perquè era còmoda, era calenteta, i aquesta pana dels escombriaires, aquest canutillo més gruixut, per mi és el més maco, amb diferència. Després l'han fet una barreja amb licra i s'ha fet una pana elàstica i tot sèrie d'invents. Però la pana bueno, és d'origen francès, com bé us dic, i és prendes que tenen la seva, com deia l'Àlex allí, que tenen part a l'estiu, doncs la pana és molt hivern. Té la seva moda o passa d'estar de moda quan és temps d'estiu. Mm-hmm. Només és hivern. Jo tinc el raió. A veure. El rayón, que es diu en castellà. Aquesta tela és una de les més populars i habituals en les nostres peces de roba. Es realitza amb cel·lulosa i té cabuda en tota mena de creacions d'estils. La roba esportiva és un dels seus camps d'actuació preferents. Tenint en compte que l'esport s'imposa cada dia més a qualsevol, ens la podem trobar a qualsevol peça actual. Molt és bé. Molt transpirable. Molt bé. Això de transpirable és bé per no... Saps, no? Bueno, i perquè si no pesa molt i quan estàs fent esport... Vale. Però jo és que he d'olorar bé. Sobretot els que faran avui, els que han fet avui aquest matí al Marató de Barcelona s'hauran d'anar compte que el rayó és fonamental per córrer. Estava allà, si no, vamos, amb a dojo. Doncs jo us parlaré del nylon. El nylon és una fibra sintètica. És aquelles que no s'aporta de fibres naturals. Doncs té unes propietats molt bones impermeables. Impermeables, què vol dir? Doncs que, ui, això a vegades no em sento bé. Que no transpiren, o sigui, que transpiren, però que no deixen passar l'aigua, vale? I té molta elasticitat i resistència. Segurament, i tothom ha portat nylon amb les mitges de les dones. Demà, el dia de la dona. No, a través. Jo cada cop, ala. Pues, doncs aquestes mitges porten elasticitat i es confecciona molt, o es fa servir molt, millor dit, el nylon per la roba interior. Avantatge, ja no inconvenient, avantatge, que no es planxa. Ai, quina alegria, que no es planxa. El polièster. Si hi ha un gènere que és polivalent al 100%, és aquesta roba sintètica, que és absolutament polivalent. Laborar-se amb vestits, amb roba casual i en dissenys esportius. Però sabeu d'on procedeix? Es treu a partir de certa resina plàstica del petroli. Anda. És petroli. Nunca te acostarà. Bueno. L'acrílic. Què és el teixit acrílic? Doncs aquell que és una versió derivant de la llana. És una fibra molt versàtil perquè és molt atractiva, es pot fer servir per moltes coses, des de vestits fins a jaquetes. És un teixit molt, molt, molt cromàtic. Oh, molt com t'has quedat? Fantàstic, et diré un que t'agrada molt, l'organza. Fino, sensibilitat i glamour són les seves característiques principals. L'organza ofereix transparència i textures atractives. És molt freqüent en bordats i per crear volants exuberants. Diguéssim que és un teixit amb ànima. T'ha agradat? Sí. Sí, m'ha arribat al cor. I la franel·la? La franel·la ets tu. És un caràcter tradicional, afavoridor. És suau i satinat. Jo sóc Oxford, que és el que ve després. Continua. Tu ets franel·la. S'acabó. T'ho he dit. T'ho he posat aquí, la franel·la. És un teixit molt utilitzat a les jaquetes, als trajes. Pa, un tio que xou bueno. Aquestes estan molt, molt, molt de moda aquest any. A l'Oxford. Maestra, venga. Vale. Etern en elegància masculina. Patir la copa. La seva essència britànica és característica de les camises més distingides i cuidades, encara que també és habitual en peces esportives i jaquetes. La seva base és cotó i sovint es combina amb polièster. Bueno, vale. També ets això. Però jo sóc la gasa. O
la organza que tu m'havies dedicat, però la gasa, què et sembla? És un teixit molt sofisticat. És que, clar, nosaltres fem aquest petit retazo de teles i volem transmetre a la gent que m'esteu mirant, ja veieu això que estic fent, que és com aquest tacte que té. M'encantaria que la toquéssiu sempre, perquè a mi m'encanta, és vaporosa. Hi ha molt de gasa amb la seda, és d'una finura extrema, genera molta transparència. Si la veieu, feu així, dius, bueno, puc veure a l'exterior, però amb una finalitat, amb una finura tremenda. I és molt indicat per als trajes de núvia, de dona, bueno, pues amb una certa qualitat. Els vels, els volants, perquè dona vaporositat i dona... ostres, és que la tinc a la ment i vull comentar tot el que sento quan parlo de gasa. Aquesta finura, no? No sé, m'encanta. Bueno, jo tinc la gabardina. A més, aquest és el diguéssim que el gènere que ha donat lloc a que hi hagi una prenda que es digui d'aquesta manera, però és arrel del nom del gènere, no? I en el moment que dieu gabardina, no us ve al cap a l'inspector Gadget o a l'inspector Clouseau? Bueno, us diré que la veritat també. És un teixit elaborat a base de fibra natural i cotó. Les seves prestacions principals són la durabilitat, la densitat i la duresa. Funciona bé amb humitat, es planxa amb dificultat i aporta un carisma clàssic. Per descomptat, és la tela per excel·lència de les gabardines i també d'alguns abrics i pantalons. Molt bona i imprescindible per tindre-ho al teu armari. Fet això, dit això, la licra, el teixit de la licra. Qui no té alguna cosa de licra? Impossible, és com el cotó. O sigui, tothom té alguna cosa de licra. Després, si ha de tindre alguna cosa d'organza o tal, és high level. Però licra, tothom té licra. A la ment, banyadors, prendes esportives, malles. És una tela sintètica, elàstica. Qui va inventar la licra, em va inventar a mi. Perquè és que és super... És que m'encanta. No es planxa. Aporta molta resistència, molta adaptació al cos. Afavoreix, encara que em digueu, ostres, és que jo estic una mica més rasoneta, afavoreix. Que fa colors més foscos, però afavoreix. És còmode. Ja està, vinga. Crep. El crep. De naturalesa femenina... No, és elàstic, eh? De naturalesa femenina i exuberant, aporta lluminositat. Volums caiguts i gruixuts. Les arrugues ho acompanyen amb naturalitat, especialment en vestits de nit. Elegant. Molt elegant. Però no... dona... Vale, i jo et parlaré del tul. Que el tul ve... organza, seda... El tul. Què és el tul? Ai, em moria per tindre un xal de tul. Perquè pots trobar en molts gruixos de la tela del tul. Des dels més primers, més transparents, fins als més gruixuts. És un material derivat de, com us bé deia, de la seda, del cotó, inclús d'alguns teixits artificials. Es fa una barreja i surt el tul. Gran invent. Quines prendes ho podreu trobar? Doncs els vels, les faldilles, els vestits romàntics... Això és el tul. El vellut, què et sembla el vellut? Ai, molt maco. El I també vellut. Atemporal. Atemporal, perdona. No et ve a la ment Blue Velvet? Sí, senyor. Bueno, pues també sí, senyor. Us diré que aquest gènere es diu Velvet. És una autèntica carícia sobre la pell. La seva delicadesa i resistència a l'aigua són altes. Composició, cotó, seda i polièster. I a més, és que aquest any, per exemple, ha sigut una sèrie de colors, han tintat el vellut infinit, amb la qual cosa, ostres, trobaves des de vellut blau clean fins a vermellós, taronja, uns colors estupendos.
han millorat... Mezclilla? Mezclilla. Perquè és l'última? Sí, mezclilla ultimilla. La mezclilla i ultimilla... És la mezclilla. És... Jo no a més, que mira, sigui sembla així. Que l'has buscat pel final. Home, mola, és molt tot adient. Està pensat, la mezclilla. Secretari, tot està pensat. És que aquí jo no sabia que hi havia una, aquella mezclilla. Pues que és quan, quan no saben què fer, barregen tot el que hem dit pues i sí. Surt la mezclilla. Molt bé, és una barreja entre cotó i fibres sintètiques. Molt I bé. Aquesta barreja que es troba? Atentes. Els guants... Els gorros, els barrets, perdona, els pantalons i les faldilles. I és una mezclilla de tot, però que fa aquesta consistència, aquest empaque, i aquest... que penses que tens un tipus exuberant i per dintre tens unes mollites que no es veuen. Molt bé. Bueno, doncs després de conèixer aquesta selecció de tipus de teles actuals, els vostres coneixements sobre costura segur que són majors. Almenys sou conscients que existeixen moltíssimes moltes, possibilitats. Han faltat algunes. Bueno, hem fet, em sembla que unes 20, no? Sí. Pues nada, xerrant de lo de la panxa. I... Ja dolgut. I ara... Que ve l'estiu. Una recomanació en els humanets. En els humanets, que estem amb la setmana de la dona. Jo, des de que me'n vaig anar de casa meva, dels meus pares, que era molt jove, devia tenir 19 anys, era quan ens anàvem en aquella època de casa, no com ara que se'n van als 30, o molts cafres, o no se'n que se'n vagin de casa ja, hombre! Ai, no! Pues, fora, a viure la seva vida. Bueno, doncs pues ningú mai més m'ha planxat. Per tant, no és tan difícil, humanets, no és tan difícil, només és posar-s'hi. Posar-s'hi a planxar, sí. És com el de la rentadora i la secadora. No és complicat, no. No és que les dones tinguin un xip així especial que els hi ve amb la genètica de manejar aquests aparells. No. Si vols, saps planxar. Si vols, pots posar una rentadora. Si vols, pots posar una secadora. Sí, senyor. Així que, vinga, humanets. I fins aquí dues setmanes. Me parto. Antonia García. Buenas tardes. Buenas tardes de domingo. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Pues bien. Bueno, estupendo. De entrada, gracias por dejaros que os empuje para la radio para poderos hacer una entrevista. Encantados, estamos encantados. Es la primera experiencia que tengo con la radio, además. O sea, que, bueno, pues sí. Pues eso está muy bien. Claro que sí. Dime qué es Culmen Audio. Bien, pues mira, Culmen Audio es una iniciativa... que he tenido una vez jubilado. Con la ayuda de Antonia, de mi mujer, pues hemos empezado jugando con esto, haciendo algunas creaciones de audio en casa, haciendo baffles, haciendo altavoces, y lo hemos convertido un poco en un hobby un poco más serio, sin ánimo de lucro, Y precisamente la marca Culmen Audio es el culmen, o sea, se me ocurrió crear una marca y registrarla incluso, y hacer el culmen, el no va más, porque desde el punto de vista estético tiene su atractivo realmente, o sea, no hay nada igual en el mundo, que yo sepa, no hay nada igual. Utilizo el metacrilato, utilizo el aluminio, utilizo... la madera en algunos casos también, y bueno, jugando, pues hemos creado toda una gama de productos. Luego retomamos lo del culmen. Esto hace unos 7 años me comentaste que estabais liados con todo esto, sí. Pero antes, ¿qué es lo que estabais haciendo? Sí, yo, bueno, estábamos trabajando, lógicamente, y yo siempre, bueno, digamos, por ir al inicio de mi actividad técnica o electrónica, yo estudié telecomunicación. Pero nunca ejercí en mis trabajos posteriores, en 47 años de trabajo que he tenido, de actividad, nunca he tenido oportunidad de tocar la electrónica, ni prácticamente tampoco la electricidad. O sea, no, es curioso, ya además sí, es una cosa que sí, o sea, empecé, lógicamente al principio empiezas por temas comerciales, pero de otro aspecto. Después me dediqué a dirigir unas empresas, a crear otras incluso. Y a los 69 me jubilé. Ahora tengo 77, y entonces durante todo este tiempo pues ha habido que buscar algo para hacer, para dedicarnos. Para distraerte, claro. Y bueno, pues nada, empezamos así, como me gusta el sonido, como me gusta la música,
Incluso en, cuando tenía 20 años, pues tenía un grupo, yo vivía en Madrid en aquel momento, y teníamos, bueno, hice en total 3 grupos, pero vamos, uno de ellos fue el más significativo, porque fuimos a Televisión Española, en el primer programa, que el de, ¿cómo era? El, Salto a la Fama. Salto a la Fama, en el año 66 o 67 sería. Era Augusto Alguerón en aquella época, ¿no? Sí, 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 efectivamente. Me acuerdo que nos entrevistó José Luis Uribarri, y nada, y tocamos ahí pues una canción de los Beatles. Fuimos los tal vez los primeros en España que tocó públicamente en una televisión. Bueno, de una televisión solamente había aquella, ¿no? En aquel momento. Ya, bueno. Pero vamos, que fuimos tal vez los primeros que cantamos una canción de los Beatles en televisión. Y bueno, nada, y todo esto mezclado, pues cuando estás jubilado, pues buscas algún hobby, alguna distracción. Y esto fue un poco el inicio del Culmen Audio. El Culmen Audio, que son, en definitiva, son, para definirlo bien, cuál es la actividad, es fabricación y diseño de altavoces o de bafles con una estética única y con un sonido, para mí, estoy logrando un sonido prácticamente perfecto o casi perfecto. Hay algunas creaciones que a lo mejor no tanto, y bueno, pues, pero vamos, la mayoría son realmente bastante atractivos. Hasta ahora hemos hecho, ¿cuántos? Llevamos 28 más 4 proyectos que hay más. Sí, sí, sí. Que están ahí. Están sobre la mesa. Sí, porque es complicado, porque tienes que buscar materiales, tienes que buscar proveedores, tienes que ajustar. Después a lo mejor consigues una pieza, un elemento, y resulta que no va bien, lo tienes que desechar y volver a empezar. O sea, es entre invento e invento, a lo mejor, claro, pues me llevo dos meses, a lo mejor, o un mes y pico. ¿Y qué es lo que te hizo de Madrid venirte para acá? ¿Cómo fue eso? Bueno, por temas de trabajo. ¿El trabajo que luego te La empresa que teníamos en Madrid cerró, cambió actividad y tal, y entonces yo vine a Barcelona. Y nada, me entendí perfectamente aquí en Barcelona con unos empresarios que querían crecer. Yo les ayudé, les aporté un fondo de comercio, y así empezamos. Después ya fui a trabajar a Carburos Metálicos, una empresa puramente catalana. Ahora ya no lo es tanto, porque ahora ya es una multinacional, pero vamos, era una empresa productora de gases y de material de soldadura. Y después ya, pues, temas industriales, desde ahí, pues, hasta ahora, hasta el año 16, ¿no? 15, uh-huh. hasta finales del año de 2015, perdón, pues me dediqué a la empresa, a dirigir empresas y a crear otras también. ¿Y aquí en San Juan de Espí, qué encontraste aquí en San Juan de Espí? ¿Y qué diferencias hay de cuando vinisteis ahora? Sí, efectivamente. Bueno, a diferencia mucha. O sea, yo conocí San Juan de Espí. Bueno, yo llevamos 24, 25 años viviendo aquí en San Juan de Espí. Y llevamos es porque son un pack, exacto, seguro. Sí, Antonia y yo, vamos de la mano un poco. Al unísono. Y ella me da ideas también, o sea, todo el mérito no es mío. Eso es importante, claro. Que sí. Fusión... la primera idea la puedo contar. Sí, claro. ¿Cómo se inició el tema de los bafles? Ah, pues sí, también. ¿Cómo se inició? Pues, estábamos un día pues paseando por IKEA. Vamos a dar una vuelta y entonces nos paramos donde están los bols de las ensaladeras de bambú. De bambú, ¿sí? Y me dice, ¿me dejas comprar? Bueno, ¿me dejas comprar? Sí, sí, bueno. Dos ensaladeras. Tienes que hablarle ahí. Y entonces digo, ¿y para qué quieres las ensaladeras? Dice, pues es que quiero hacer un invento. Ah, bien. Son las ensaladeras grandes, ¿no? Uh-huh. Y entonces llegamos a casa y dice, es que se me ha ocurrido una idea. Entonces, se puede ver por Instagram el primer invento, que fue dos ensaladeras grandes, unificadas. Haciendo una esfera, ¿sí? Porque digamos que mi curiosidad era saber cómo resonaba el sonido dentro de una esfera, realmente, porque no había visto nunca un bafle o un altavoz incrustado, digamos, en una esfera, y digo, vamos a hacer la prueba. Entonces hice la prueba, efectivamente, y sonaba de maravilla. Lo forré por dentro con fibra, etcétera,
y quedó un resultado muy bueno con su, el Twitter. El Twitter es la parte, digamos, el que reproduce las notas agudas, y después el woofer o el altavoz en sí, que reproduce las medias y las graves, ¿no? Y bueno, y así, así quedó. O sea, se puede ver efectivamente en Instagram. Si alguien tiene curiosidad de ver lo que hago, pues puede visitar culmenaudio.com en Instagram. Y ahí verá pues todo lo que he ido haciendo en estos últimos 4 o 5 años. Sí. Pasamos ya al metacrilato. Exacto. Entonces, claro, era una cosa innovadora, claro, única, uh-huh, y él pensando, ¿cómo sonará en este material la música? Sí, ¿no? Porque normalmente todos los bafles son de madera. La madera tiene una cierta densidad, pero que es inferior a los materiales más sólidos. Y precisamente el metacrilato tiene una densidad elevada. Y yo digo, aquí tiene que haber una resonancia más firme, más grave, más claro, buena, ¿no? Y efectivamente, buscamos un proveedor de metacrilato y empezamos a hacer el primer diseño. Siempre tengo, digamos, un programa que me ayuda mucho, un programa vía internet que me ayuda un poco a los cálculos de volumen, de potencia, de impedancias, de, en fin, todos los parámetros que se pueden considerar a la hora de fabricar un bafle, ¿no? Y nada, y logramos la primera pareja de bafles de metacrilato. Qué satisfacción debe dar eso, ¿no? Pues sí, la verdad. Porque es que son sí. Ideas que claro, son ideas únicas que además proporcionan una vistosidad en tu salón, por ejemplo, a izquierda, derecha de tu televisor, pues tu par de bafles de metacrilato transparentes, que tú ves dentro una pequeña parte de la electrónica que lleva, que es un divisor de frecuencias, pues, no sé, es algo original, es algo que incluso es decorativo, es diseño vanguardista o moderno, como lo quieras llamar. Y bueno, y nada, entonces después hemos ido derivando un poco y creando pues pequeños televisores a partir, por ejemplo, de lo que es el monitor, la pantalla, digamos, de recambio de un ordenador, pues crear un televisor con sus bafles a los lados, siempre tratando de unir imagen con sonido, ¿no? Con sonido. Que tu imaginación está ahí. Sí, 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 la verdad. Porque que además sí. Tienes más cosas inventadas, amiga. Uy, sí, sí, sí. Ya te han chivado. Es una persona muy polifacética. Te han chivado ya cosas, ¿eh? Te han chivado cosas, ¿eh? Sí, desde luego la gente habla mucho, si es que es qué barbaridad, qué charlatanes. Bueno, ya le he dicho que tiene que hacer un libro de todos esos inventos. Claro, lo tiene que tener. Y además, lo que ha dicho él, que los tiene registrados por si acaso, nunca se sabe. Sí. Oye. Y no, sí. Incluso lo de la aspiración centralizada que me dejé, sí, me quedé flipando. Sí, sí, en casa la montamos con mucho en un mes de agosto para no molestar a los vecinos y hacer ruido. Pero mucha alegría. Pero sí, o sea, eso bueno consistía en poner en una parte exterior una unidad de aspiración, un motor con un depósito, digamos, de la porquería, del polvo, etcétera. Pero la ventaja es que tú con una manguera aspiras toda la, o sea, limpias tu casa y no respiras el aire como respiras con un por eso le vino la idea, porque él normalmente pasaba el aspirador. Sí, era entonces mi misión. Decía, este aire que sale, este no debe ser bueno, claro, porque estamos respirando. Claro, sí, claro. En una aspiradora normal tú tienes un filtro, uh-huh, pero ese filtro deja pasar partículas que tú estás respirando, que vienen del suelo, sí, que sí, vienen claro. De tus zapatos y vienen de la calle, sí, etc. Sí, sí, sí. Entonces, no es sano al 100%. Estamos acostumbrados a ello, sí, pero bueno, yo he querido perfeccionar el sistema. Yo digo, si ponemos una manguera y en sitios estratégicos de casa, tú pones un enchufe, una toma para esta manguera. Bueno, también hay que decir que en una época de mi vida me dediqué a las mangueras. Entonces, lo de la manguera... Sí, también. Bueno, es que todo sí. Queda, ¿no? Sí, sí, es verdad. Sí. Sí, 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 sí. Y bueno, nada, entonces se me ocurrió, lo montamos, buscamos materiales. La unidad más importante la trajimos de Italia. Y bueno, nada, y ahí quedó, y es toda una novedad. Es toda una novedad. Y además, ahí está, y ahí la estáis usando. Sí, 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 por sí. Supuesto. Y sois sí. Los únicos, o sea que... Bueno, es un tema que ya se utiliza en Estados Unidos mucho, porque en Estados Unidos hay el típico,
la cochera, digamos, o la, o el garaje, donde en el garaje pues hay las herramientas del amo de la casa y tal, hay las, los depósitos, los trastos, las estanterías con cosas viejas, tal. Pero también ahí suelen poner un recipiente para aspirar las porquerías de la casa. Y tienen en su primer piso, o primero y segundo, tienen toda una red de canalizaciones para aspirar las porquerías con esa manguera. Entonces, digamos que la idea no es mía. Lo que sí es cierto es que el afán de quererlo montar en casa, pues sí, eso fue una iniciativa, sí, una iniciativa mía. Claro, y tú sabes que está existiendo, pero dices, bueno, ¿y ahora dónde lo pero pongo? Que en España, esto dónde en va? España esto cómo funciona? No existe, o sea, no existe una organización para comercializar esto. Yo algunas veces lo decía a Antonia, digo, si yo no tuviera el trabajo que tengo, me encantaría ser un comercial. Porque hay muchos argumentos. Me claro. gustaría ser un comercial para difundir este sistema dentro de los constructores. Sí. Porque es un sistema muy útil y muy práctico. Y además estaría en las casas nuevas que hicieran, sí. que ya no tendrías que hacer claro, lo demás. Claro, esos claro, claro, claro. Sí, porque nosotros sufrimos bastante para acoplar toda la tubería, uh-huh. por los falsos techos, etcétera y tal. Pero bueno, al final lo No, está súper bien. Ahora le voy a hacer una pregunta a tu mujer, del pueblo. Tú viniste al pueblo, sí. Tú no sabías catalán. No, ahora sí, lo entiendes, sí. seguro. Sí. No. Yo hablo catalán. ¿Lo sabías? Ella, sí. Bien. Yo desde los 18 años sí. Que empecé a trabajar. Sí. Entonces, todo el mundo, yo no sabía catalán. Ya. Entonces, todos mis compañeros, parte, el 50% hablaba catalán, el 50% castellano. Entonces, un día tuve que estar en recepción. Entonces, el jefe de personal me dijo, ¿usted ha de parla catalá? Claro. Y yo di, pues yo no es que sé, di furquilla, cullera y... Claro, las cuatro cosas. Y a partir d'aquí, pues si vaig dir als meus companys, el que no sàpiga parlar, vosaltres en parleu en català. Sí. El que jo no sàpiga, mm-hmm. pues vosaltres em rectifiqueu. Clar, molt bé. I d'aquesta manera, pues jo sé parlar català, soc andaluza, però... Sí, pues, amb tota la però amb una gent que em diuen que és molt bo. Escolta'm una cosa, doncs ja continua amb tu en català. Sí. Uh-huh. Tu vas arribar aquí i com vas veure Sant Joan d'Espí, quan vas venir a viure aquí? Fa 24 anys, una cosa així, em sí, vau dir que feia sí, que estava sí. aquí. Jo no coneixia Sant Joan d'Espí, que sí. Ja veia de l'altra punta, no?, del Maresme. I aleshores vaig pensar... Un poble... Clar, ells treballaven aquí. Clar. I aleshores coneixia més això. Clar. I jo pensava, mare, a l'altra punta i demés. Per la feina era millor, perquè era, no era tan llarg, no Clar. El trajecte. Però després ens vam trobar molt bé. Molt bé. A més, com està el parc de Torreblanca. Sí, vosaltres esteu en aquella zona. Sí. I quina diferència sí. vas trobar, que és una cosa que sempre pregunto sí. a la gent quan l'entrevisto. Quan tu vas arribar, com vosaltres sí. vau arribar, el poble era d'una manera, ara és totalment diferent a l'altre, perquè sí. segur que han hagut molts canvis. Quins canvis t'han sobtat més? Què t'ha semblat millor o pitjor? No, penso, pues, no sé, és que n'hi ha moltes, no sé, els poliesportius. No, només que n'hi havia un. Sí. Ara n'hi han dos o tres. Sí. No? Vull dir, després és les biblioteques. Molta cosa de cara, pues, és com un poblet. Sí, és un poblet. Sí. L'ambient era de poble, sí. perquè inclús jo anava amb una... La senyora Teresa, que era al carrer Major, que venia pues, verdura i de la més. La Pallessa. La Pallessa, sí, no? Sí. Tota la vida. Sí. I m'encantava, perquè clar. Això jo no havia viscut. Clar. Aleshores, i després, pues, que tot és una ciutat petita, però a la vegada tenim de tot. Sí, això també té raó. I ben comunicada. Clar. I molta tranquil·litat. Sí. I molta neteja. Sí, això també és molt important. Sí. M'estan dient que s'està acabant el temps. Quina llàstima, de veritat. Podríem haver estat parlant más. Aquí. Exacte. Hem de recopilar per una altra vegada. Bueno, encantados. Escolta, encantados. Moltes gràcies sí. per haver vingut. No, gràcies escolta, a vosaltres. Sí. I gràcies, o sigui, és per treure's el barret que una persona pugui començar a rumiar i inventar coses que més funcionen i funcionen bé. Hombre, és una ventaja de la tercera edad. La tercera edad sí. Somos sí. útiles en otras cosas. No, que sí, que estamos bien. Sí, I lo important també és que estem, bueno, està donant classes de tant en tant en algun institut i alguna escola. Mira, perquè els nanos també sí. puguin aprendre alguna sí, cosa. Exacte. Molt bé. Sí, és molt important. Pues ara sí que se'ns ha acabat el temps. Perfecte. Escolta, moltíssimes gràcies a i fins a la propera. A vosaltres, Salut. Pues. I ara
anem a curiositats de la vida. A Curiositat de la Vida, en Giuseppe ens parla de les curiositats geogràfiques. Endavant. Sí, hola, muy buenas a todos nuestros oyentes. Hoy hablamos de curiosidades geográficas. Vamos a dar unas cuantas pinceladas. La cumbre más alta del planeta, todos sabemos que es el Monte Everest, pero la cascada de agua más alta del mundo es el Salto de Ángel, sí. O Karepa Kupai Meru, con 979 metros de altura. Esta cascada está situada en el Parque Nacional Kana Ima en Venezuela. Cuando pensamos en la cordillera más larga del mundo, nos vienen a la mente lugares como el Himalaya o los Andes. De hecho, esta última sería la más larga de la superficie terrestre, con unos 7.000 kilómetros de longitud. Pero, en realidad, la más larga se encuentra bajo el agua, y es la dorsal medio oceánica, que mide 80.000 kilómetros y cruza todo nuestro planeta bajo los océanos. El río más largo del mundo es el Nilo, que mide 6.695 kilómetros, desde su nacimiento hasta su desembocadura en el mar Mediterráneo. Pero el más ancho de todos es el río de la Plata, en Argentina, que en su punto más ancho llega a 221 kilómetros entre ambas riberas. El río más caudaloso del mundo es el Amazonas, que vierte cada segundo la enorme cantidad de 200.000 metros cúbicos de agua al océano Atlántico. Fijaros que en 49 minutos descarga todo el consumo de agua de Cataluña de un año. En 50 minutos aproximadamente. Y hablando de océanos, el Pacífico es el océano más grande del mundo. Esta gran masa de agua ocupa nada menos que un tercio de la superficie de nuestro planeta. Si pudiéramos sumergirnos en los océanos y bucear hasta el punto más profundo, lo encontraríamos en la fosa de las Marianas, a 11.034 metros bajo la superficie del agua. El monte Everest cabría sin problemas en esta hendidura submarina, que precisamente se encuentra en el Océano Pacífico. En tierra firme, el cañón más profundo del mundo es el Yarlung Tsangpo, una hendidura de la tierra que alcanza los 5.590 metros, casi 6 kilómetros. Vaya hendidura. Y se encuentra en la región de Ningxi, en China. Averiguamos ahora cuál es la isla más remota del mundo. Se trata del archipiélago de Tristán de Acuña, un territorio del Reino Unido que se encuentra en medio del Océano Atlántico Sur, a 3.360 kilómetros de Sudamérica y a 2.816 kilómetros de Sudáfrica. El país con más extensión de la Tierra es Rusia. Comprende un terreno de más de 17 millones de kilómetros cuadrados. Por contra, el país más pequeño del mundo es el Estado Vaticano, que ocupa tan solo 0,44 kilómetros cuadrados. Y otra curiosidad es, en Europa hay una isla que cada 6 meses cambia de país. Es la isla de los Faisanes, situada en la frontera entre Francia y España. Cambia de jurisdicción 2 veces al año, es decir, durante 6 meses Francia tiene soberanía sobre este diminuto territorio de menos de una hectárea y el resto del año le pertenece a España. Esto ocurre desde 1659, tras la firma del Tratado de los Pirineos. La isla fue elegida como sitio neutral que simbolizara el tratado.
Concluyendo nuestras curiosidades geográficas, llegamos a los lugares donde encontramos las temperaturas más extremas. El lugar habitado más frío de la Tierra es el pueblo de Oymyakon, en Siberia, donde se registraron 71,2 grados bajo cero en el año 1926. Y si hablamos de lugares donde no viva el ser humano de forma permanente, entonces el récord lo ostenta la base Vostok, en la Antártida, con menos 89,2 grados registrados en el año 1983. El sitio más caluroso es Dasht-e-Lot, en Irán. En esta meseta desértica, las mediciones por satélite realizadas entre 2003 y 2009 encontraron una temperatura máxima de 70,7 grados, muy por encima de los 56,7 registrados en el Valle de la Muerte, en California, donde los turistas siguen acudiendo en masa para experimentar este calor abrasador. Vaya experiencia. Pues sí, vaya, ahí te quieren ganas. De todas formas, el lugar más caliente del mundo es el núcleo de la Tierra, que se encuentra a unos 6.000 grados centígrados. Y aquí acabamos con estas pinceladas. Y un saludo a todos nuestros oyentes y hasta dentro de 15 días. Hasta dentro de 15 días. Chao. Muy interesante, de verdad. Avui recomanem una setmana més noves propostes per gaudir, per aprendre i per fer cultura. Endavant, Aurora. Doncs aquesta setmana també tenim força cosetes. Dimarts, dia 12, a les 9:15, la clàssica passejada de la gent gran que té la sortida des de l'àrea, els serveis a la persona, de l'Avinguda de Barcelona 41. Ja sabeu que són passejades adreçades per promoure caminar com un desplaçament saludable. Després, el mateix dimarts, de 3:30 a 7 de la tarda, ens demanen una donació de sang. Això es farà al Centre Cultural Miquel Martí i Pol. Has de portar un document identificatiu oficial i no venir en dejú. Reserva hora a donasang.gencat.cat. Més el dimarts, de 5 a 6:30, al Centre de Gent Gran Cirerès, el taller de l'Escola de Salut, i et parlaran de com menjar de forma saludable i quan he de reduir els carbohidrats i o la sal. Serà càrrec de Valent Gil, dietista i nutricionista, i està adreçat a persones a partir de 60 anys, inscripcions al mateix centre. Dimecres, dia 13. No, del dimecres dia 13 de març a dilluns 8 d'abril, al Centre de Gent Gran Cirerès fan l'exposició La meva aquarela, amb obres de Franco Barabuzzi. Inauguració el mateix dimecres dia 13 a les 7 de la tarda. Dimecres a les 5, a l'àrea dels serveis a la persona, a l'Aula Cultural Gent Gran. En aquesta ocasió l'activitat és la conferència Pablo Gargallo i Barcelona, a càrrec d'Imma Fontanals, historiadora de l'art. Dijous, dia 14, a les 7 de la tarda, a Can Negre fan la conferència Història de la música a Catalunya, a càrrec d'Anna Costal i Fornells, organitza el Cor de la Flora. Divendres, dia 15, a les 6 de la tarda, a la seu de l'Associació de Veïns Alpí, fan videofòrum, debat i reflexió de la pel·lícula En Tierra de Hombres, activitat en el marc del Dia Internacional de les Dones. Divendres, dia 15, a les 8, al Teatre Mercè Rodoreda, Festival Zero, La Festa, 6 relats sobre l'adolescència construïts a partir de confidències reals, una coproducció de Teatres en Xarxa i Teatre Nacional de Catalunya. Durada 60 minuts, edat recomanada a partir dels 12 anys, idioma català. El preu són 7 euros al general i 5 euros per a menors de 25
i més grans de 65, famílies nombroses monoparentals i diversitat funcional. Dissabte, dia 16, a les 6 de la tarda, al Centre Cívic Les Planes, fan un recital, poesia i música a la dona, en el marc de les activitats del Dia Internacional de les Dones. Preu, entrades gratuïta, i organitza el Semillero Azul. Més cosetes. Dissabte, dia 16, a les 8:30 de la tarda, a l'església de Sant Joan Baptista, a la plaça de l'església número 1, faran el concert de primavera a càrrec de l'Escola de Música Enric Granados. Diumenge, dia 17, de 10 del matí a 2 del migdia, com sempre al Parc de Torreblanca, fan el Mercat de Pagès. Ja sabeu que cada diumenge al Parc de Torreblanca s'organitza un mercat de pagès on podem trobar fruites i hortalitzes de temporada i sempre amb la marca Producte Fresc del Parc Agrari, al lloc a la plaça de la Torre del Llac de Torreblanca. I fins aquí hem arribat. I com sempre diem, fins aviat i sempre endavant. Doncs hem finalitzat una altra vegada el nostre programa. Mira que no ens agrada gens finalitzar-lo, però s'ha acabat. Ara, sempre ens podeu tornar a escoltar al dial 107.2 cada diumenge de 6 a 7 de la tarda o connectant-vos a Ràdio Despí a la Carta i cercant el nostre programa Connectat amb la Vida.